En segon lloc, la dona biònica. És un electroestimulador que també està molt relacionat, és alta tecnologia amb el món de l'esport. Em permets que t'ho posi? Sí, on? Sí, per exemple, farem l'avantbraç. És un electroestimulador, a veure si el sé fer anar. A veure. Ara potser es veurà si tinc alguna lesió per pantalla? No, això... Aquí tinc el comandament. A veure com estic. Un comandament que s'ha apagat. Roc, sisplau. El roc que m'ho havia deixat preparadet, però en aquests moments s'ha apagat. Coses del directe. No? Si no... Sí, ja està. Jo li Ja ho poso la tenim? intensitat. Això té una Ah, intensitat. ja ho noto, es mou. Però espera't. Té Ui, de em passa la corrent. Ui, no, jo m'ho trec, això. No, no passa res. Una rampa m'ha agafat el braç. No m'agrada gens, això, Laura. Treu-m'ho. Sí. Ui, no. Ja està. Tranquila, mujer, tranquila. Però t'he posat molt poqueta força, Però què dius? Però si tinc el braç electrocutat, pràcticament, Laura. Poco exagerat. Això, a veure un moment, això és bo? Posem-li el Lluís. No m'ha quedat bé el braç, eh? Urgències. Això l'únic que fa és moure't la Estic suant, musculatura. amics? Vull dir, Lluís, ara anem a la taula, no? Sí, si pot, sí. ¿Qué cosas se hacen ahora en la televisión?